A partir del mes de juny de 2018, els veïns i les veïnes d'aquesta urbanització d'Alzira, del Racó, podran beure aigua de qualitat. Ja han començat les obres de connexió de la xarxa existent en aquesta zona amb les del dipòsit municipal. La regidoria de gestió urbanística junta a l'empresa concessionària Aguas de València ha començat les obres de connexió de la xarxa existent en la urbanització El Racó als dipòsits municipals. També s'instal·larà un grup de pressió que garantisca el subministrament d'aigua potable als usuaris de la urbanització. En aquest moment tenen una olla que està en un excés de nitratos i que també és una olla que en aquests moments és el concessionari, que no és concessionari, és a dir, el subministrador, és la cooperativa Aguas de Sant Bernardo i que l'Ajuntament d'Alzira en el pleno de desembre ja va decidir que acordaren fer la desconnexió de la red d'Aguas de Sant Bernardo i la connexió d'Aguas de València. La red d'Aguas de València és una aigua que molt bé, un 80% de la potabilitzadora i un 20% dels pous d'aquesta ciutat i, per tant, la qualitat és molt millor, la qualitat d'aigua que la que està subministrant actualment Aguas de Sant Bernardo. Demà visitarem la zona, intentarem també a partir del dilluns explicar a cada un dels veïns del Racó què és el que anem a fer i per lo menys jo crec que és l'obligació del govern, no? L'obligació del govern és velar sempre per la salut dels seus veïns. Pasqual explica que progressivament es millorarà la qualitat d'aigua potable d'altres zones d'Alzira. Pues continuarem en el que és la zona de Respirall, que també subministra d'Aguas de Sant Bernardo, també farem aquesta desconnexió i connexió de les aigües d'Aguas de València i, per últim, acabarem en el que és en el que són els edificis de Santa Maria de Bonaire, que és quan puges per la Graella, el que és la part, que aquestes són les zones que tenim en cartera per a aquesta legislatura poder arribar. I ens quedaria per a la pròxima legislatura el que és l'organització de Sant Bernardo. L'objectiu, segons ha explicat el regidor de gestió urbanística, és que tots els veïns d'Alzira puguen beure aigua de qualitat de l'aixeta.